Aquí tenim el llegendari baixista Sammy Jaffa, acompanyat del seu bon amic Joan Joan. Després de 42 anys de carrera musical, acaba de publicar el seu primer disc en solitari. Where the hell have you been? Who let you in? Well, why not? You know, it's never too late. I never felt a need to make a solo record because I played in good bands. I played with Hanoi Rocks and New York Dolls and Joan Jett and Helicopters. I és que sense el seu domini del baix, bandes com Hanoi Rocks potser no haurien arribat a ser el que són. Sammy ara ha decidit posar-se al centre, recuperar creacions que tenia oblidades i fer protagonistes els greus i la seva veu. Well, I never liked to be the center of the attention, that's why I chose the bass. but I, you know, it's a different trip. I got a brand new respect for the singers. It's not as easy as I always thought. Un treball que va començar enregistrant-se a Mallorca, a l'estudi de Puter dels Satellites, on experimenta amb gèneres com el jazz, el dub i el blues, però sense abandonar el caràcter punk rock que el caracteritza. Sammy Jaffa és una llegenda viva que ha dedicat tota la seva existència a la música, una trajectòria que repassarà de principi a final el 7 de maig a la sala Es Gremi de Palma.